El 23 de juny, Catalunya celebra la Revetlla de Sant Joan per diferents activitats i tradicions. Sant Pol de Mar no va ser-ne una excepció i, de fet, segur que enlloc es celebra com a la vila costanera. La Revetlla va començar amb l'arribada de la Flama del Canigó. Som a 23 de juny, dia de la Revetlla de Sant Joan, i aquí a la platja de les Barques ja comença a fer aquella oloreta a Sant Joan, oloreta a fum, a petards, i d'aquí només uns minutets, aquí mateix, arriba la Flama del Canigó. No tots els pobles tenen l'oportunitat de rebre-la pel mar. A Sant Pol, el foc que uneix els països catalans va arribar amb vaixell. La Flama del Canigó, ja ho diu el seu nom, no? Ve del Canigó. I és una flama que s'escampa per tot arreu dels països catalans, tots els pobles que la volen acollir per encendre la foguera de Sant Joan amb aquella flama, com a símbol d'unitat i de germanor i de reivindicació nacional, diguem-la com vulguem. Aquesta flama arriba en el poble que fa acollida, cada poble organitza aleshores algun tipus de festa que li vingui bé, amb això llavors es llegeix un manifest que cada any s'encarrega. Els encarregats de portar la Flama del Canigó fins a Sant Pol de Mar van ser membres de l'entitat A Tot Drap. Un cop a la platja, i com de costum, els responsables de l'ANC cedeixen la flama a nens d'alguna entitat del poble perquè la condueixin fins a la plaça de la vila. En aquest cas, van ser els nens del Club de Lectura. I és que la Revetlla de Sant Joan és tot un esdeveniment a Sant Pol de Mar. Doncs la Flama del Canigó acaba d'arribar a la plaça de la vila de Sant Pol. Ara mateix es llegirà el manifest de Sant Joan i els nens que porten la flama, que són els nens del Club de Lectura, donaran la flama a l'equip de la Bruixa, que després farà la cercavila i cremarà la bruixa. Sant Pol té una particularitat, que és la revetlla que es fa a la punta grossa, i jo sé que hi ha moltíssima gent de diferents indrets de Catalunya que venen a celebrar-la aquí a Sant Pol, perquè evidentment és un espectacle diferent, doncs, poder veure néixer el sol en un paratge com aquest, que no es troba a tot arreu. Un cop amb la flama a la plaça de la vila, es va llegir el tradicional manifest. Després es va realitzar la tradicional cercavila de l'equip de la Bruixa, que custodiava la Flama del Canigó. Un cop a la plaça de la Punta, el foc va cremar la bruixa en un espectacle de llum i color.